esclatar la festa amb 800 privilegiats aproximadament que han pogut celebrar-ho al mateix escenari dels fets i 12.000 més, potser més i tot, fins i tot, a Tarragona, a la plaça de la Font, tots pendents de la pantalla gegant. Ha estat, sens dubte, aquesta plaça de la Font al centre de la festa que s'allargarà tota la nit a Tarragona. Passaven pocs minuts d'un 8:45 del vespre. Amb el xiulet de l'àrbitre s'ha confirmat que el Nàstic torna a ser de primera i l'emoció ha envaït Lluís César, avui a la Llotja. Mentre els jugadors s'abraçaven i compartien la seva alegria amb els 800 aficionats que havien viatjat fins a Jerez, a més de 1.000 quilòmetres, els seguidors del Nàstic concentrats a la plaça de la Font de Tarragona omplien de color gran a tota la ciutat. A Chapín continuaven les llàgrimes i les mostres d'alegria i a Tarragona abraçades i molta gresca. Alguns com Ed Pocky han volgut immortalitzar el moment vestits amb la bandera del seu país. I abans de marxar cap al vestidor, tots els jugadors han fet aquesta curiosa celebració. Un trenet que Morales ha aprofitat per intentar pispar-li les botes a un company. A dins del vestidor ha continuat la festa, que es traslladarà demà als carrers tarragonins. I és que el Nàstic és de primera. Hoy es un día emotivo, porque el Nàstic de Tarragona el año que viene va a ir al Bernabéu, el Nàstic de Tarragona el año que viene va a ir al Nou Camp y se va a medir con los grandes equipos del país, contra los mejores futbolistas del mundo. Muchos de ellos militan en la Liga Española y esto pues no ocurre todos los días, y todo esto pues me toca a mí, porque yo soy su entrenador, ¿no? A mí me salpica y ya le digo que hoy es el día pues deportivamente para mí el más importante de mi vida. Les paroles de Lluís César, que ha hagut de seguir des de la grada al partit de Chapín, ja que estava sancionat. Un enfrontament en què el Nàstic ha hagut de patir fins al final. El Jerez no s'hi jugava res, però ha posat a prova en diverses ocasions la defensa catalana abans que l'ascens es pogués donar per fet. El Nàstic tenia avui la primera ocasió per convertir-se en equip de primera i l'afició no li ha donat l'esquena. Els seguidors de l'equip tarragoní s'han deixat sentir més que els locals a la grada de Chapín. Els jugadors, però, no s'han trobat còmodes i el Jerez ha avisat per primer cop amb una vaselina de lluny de Colorado, que ha estat a punt de sorprendre Rubén Pérez. L'entrenador del Nàstic, Lluís César, que per sanció veia el partit des de la grada, no estava gaire tranquil. Però Diego Torres ha tingut la primera gran oportunitat dels catalans. El seu xut ha anat directament al cos del porter Tete. L'última ocasió de la primera part l'ha tingut el Jerez. Rubén Pérez ha enviat a córner la rematada de David de Coz. En començar la segona part, el Jerez ha tingut l'ocasió més clara del partit amb una rematada de Mendoza al pal. El Nàstic ha contestat ràpidament, amb una excel·lent jugada que ha acabat amb una rematada de Pinilla que Tete ha enviat a córner. El porter del Jerez ha tornat a ser decisiu més tard, en aturar espectacularment el llançament d'una falta a càrrec de Boades. El tècnic Lluís César ha patit més que mai a la grada, sobretot quan el Jerez ha tingut dues ocasions claríssimes seguides. Rubén Pérez ha enviat a córner la primera i Guille, tot sol, ha fallat la segona en rematar per sobre del travesser. Però el Nàstic no ha hagut de patir gaire minuts més i quan l'àrbitre, Arcas Piqueras, ha jugat al final, s'ha desencadenat l'eufòria entre els jugadors i els seguidors del Nàstic. Han hagut de passar gairebé 60 anys perquè l'equip de Tarragona pugui tornar a ser equip de primera divisió. Optimisme moderat, així es podria definir les expectatives que Batasuna té sobre el